Doncs comencem aquesta segona hora de programa parlant de llibres i de propostes literàries per aquest estiu. Avui, com sempre, en companyia de la Lea Ardanuy, bibliotecària de la Biblioteca Montserrat Roig. Lea, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Avui toca el torn dels petits de la casa i els que no són tan petits, aquells adolescents que estan l'estiu que no saben ja què fer. Què doncs, fem? Anda, sí. Que no tenen propostes. Moltes. Per aquells que ens esteu veient per YouTube, tinc la taula aquí farcida de coses. Sí, sí, sí. Un dia ens hauran... Semblem una mica amb la síndrome de Diògenes, sí. Ens hauran de trobar entre els llibres. Entre les piles. Però ja he dit que avui tindrem temps perquè m'ho he organitzat molt per poder-ho dir tot el que vull dir. No cantis victòria abans de temps, bueno, ja veuràs. Jo crec que sí. Vinga, avui, això, us porto propostes amb aquests programes d'aquests 15 dies de juliol. Fem la setmana que ve i aquesta, i avui portem recomanacions pels més petits de la casa i els adolescents també. I començarem pels més menuts de la casa, recomanant-vos avui un qualsevol dels llibres que té la Eva Montanari, de la col·lecció Què fa el cocodril, que són un... N'hi ha tres d'aquests. Tenim un dia a l'escola, un dia a la platja i un dia al parc. Són llibres de cartró, fantàstic, perquè així no es fan tan malbé, on acompanyem el petit cocodrín en el seu dia a dia a l'escola, al parc, a la platja, amb tots els seus sons i emocions. I llavors, en aquests llibres, el que es vol és introduir els més petits d'una manera amena i divertida en diferents escenaris de la seva vida quotidiana, que a vegades poden resultar difícils d'encaixar. Per exemple, el de l'escola està molt bé perquè posa el petit cocodrín quan arriba plora, després quan arriba la mare es posa molt contents, es va veient tot el que fan... I això ho fa molt també a través de les onomatopeies. Sí, t'anava a dir, moltes onomatopeies. Sí, perquè justament amb aquests dibuixos així tendres i divertits doncs donen al llibre un ritme que enganxa de seguida els petits lectors, no? Tu estàs llegint... Ara, jo la medusa, per exemple, no sabria com fer-la, eh? Bueno, jo aquest el llegeixo i li dic que els peixos fan blup-blup i la medusa fa blarp, blarp. Llavors vas fent així. O el cranc ermità fa clap-clap. Llavors el que trobes és que a vegades el petit o petita ja fa el so abans que tu... Imita, no? Bueno, ja el sap. I llavors dius... De tant escoltar-lo, no? Sí, perquè justament aquests agraden molt i llavors els expliques moltíssimes vegades. El que es va fer a partir del segon volum, el que s'ha fet és que incorpora un codi QR amb la versió de l'audiollibre. Aleshores, fins i tot, els hi pots posar alguna vegada per sentir-lo, i ja, no només hi ha el so de l'onomatopeia fet per la persona que el llegeix, sinó que també hi han ficat so, no? I si surt al mar com aquest, doncs sense les onades i tot. I a més està escrit en majúscules perquè els que ja no són tan petits puguin reconèixer les paraules i ajudar a emprendre el seu camí cap a la lectura. Això seria pels petitons, avui us porto. Un dia a la platja, de la Eva Montanari, editorial Joventut. M'agrada molt els traços, eh? És com pintat així... No, com... És com una mica colors, aquarela... No? Pintat així... Sí. I ara, si segués... O sigui, petits em refereixo, això seria doncs, l'escola Bressol, per sí, exemple, sí, no? Sí. Si seguíssim amb els infants de següents edats, 3, 4, 5, 6 anys, avui us recomanaríem qualsevol llibre del tàndem superventes Martí Salomó, que són la Meritxell Martí, escriptora, i el Xavier Salomó, il·lustrador. Per exemple, doncs, de l'editorial Combel tenim La casa de la iaia o La casa de l'avi, i de l'editorial Flamboyant o Cruïlla, doncs, El sopar de por o Un regal de por. Doncs El sopar de por, que ho he portat avui, són... Ui, quins monstres. Són monstres i té moltes pestanyetes. Que això és, clar, això és com molt... És molt interactiu pels nens i nenes. Els de La casa de la iaia i La casa de l'avi, per exemple, en tenen moltíssimes de pestanyetes. Aquí tots són àpats, eh? Sí, aquestes són històries protagonitzades normalment per malvats, en què els infants s'han de fixar en qualsevol detall perquè es poden endur més d'un ensurt i no tot és el que sembla. Les pàgines amb unes il·lustracions molt curoses estan plenes de detalls i solapes que amaguen secrets misteriosos o menús o regals. El del regal és com aquest dels menús que aixeques i veus que menja el llop, però els hi fan un regal i tot és adequat al personatge també. Que aquí també entra una mica la literatura clàssica, no?, en la qual posa el llop... Sí, perquè jo aquí, diria que aquestes són les ulleres... De la iaia. De la iaia, això oi? Són el llop que menja, doncs, croquetes d'àvia... I els tres porquets! Peus de porc sobre un llit de palla, fusta i maó, i després un cruixent de banyes i mus de iogurt de cabra, ecològic. Caram! És una mica així... Però bueno, i aleshores, doncs, recupera... Ben trobat. Els hi dius els tres porquets, el conte, i si tenen uns referents, els menuts de la casa, doncs aleshores ho entenen, no? Aquí la poma de la bruixa, com la Blancaneus... Estan molt bé. Són superventes aquests i són
molt recomanables també pels adults i no us cansareu de llegir-los també. Ja us dic que són llargs, eh? Si voleu fer un conte curt, no feu aquell dia, perquè llavors us estareu aquí. Jo a vegades he de dir, només tres personatges avui, perquè és que si no, són llargs i amb tants detalls que és com, mare meva, no s'acaba mai. Ara estan realment molt, molt bé. I també per aquesta franja d'edat us recomanem en format còmic El petit pelut. El petit pelut és un... Sí, és un pelut. Sí que és pelut, sí. Sí, són una sèrie de 23 àlbums il·lustrats. Sí. Posa traduïts... És un col·leccionable, sí. Que tenen molt d'èxit entre els infants i també entre els adults a França i a Bèlgica. Es tracta de còmics sense paraules, aleshores sense text, bàsicament. Uh-huh. Només tenen imatge. I per això són molt adequats per als més petits per introduir-los en el món del còmic. No? Entendre que primer es llegeix d'esquerra a dreta, de dalt a baix, i primer la pàgina esquerra, la dreta... Bueno, vas fent, no? Uh-huh. I llavors tu, doncs, per exemple, el primer dia els hi pots anar explicant o què veus i anar-ho llegint junts i després ja veureu com a poc són ells qui ho llegeixen sols, que és una meravella. I dius, n'hi ha 23 ja, però és que a mi me'n falten, ja? O sigui, en volem més, perquè ja et dic, són un èxit i els llegeixen molt fàcil i els agraden molt. El petit pelut és una mena d'ésser negre que té un nas vermell i que no parla, però en el seu món és molt entenedor, molt divertit, amb un humor molt intel·ligent, i de cada llibre li passen un seguit d'aventures on es tracten temes molt diversos. A més, també donen motiu a conversa i reflexió cada pàgina, amb els adults, perquè també en algun moment posa el petit pelut plora quan s'enyora i treu una foto de la mama de la motxilla. Vull dir, llavors tu pots connectar també amb el teu fill o filla, si et ve de gust, i parlar sobre determinats temes. I, de fet, i tot això comencen igual sempre, no? Al matí es lleva el petit pelut, s'acomiada de la seva mare i marxa cap a l'escola, però mai arriba a l'escola. Sempre li passen moltíssimes coses extraordinàries i molt divertides, i llavors, quan torna a casa, el mateix, doncs sempre hi ha l'estona del bany o el sopar, que parla amb els seus pares, explica, i abans d'anar a dormir, doncs sempre treu aquella cosa que ha guanyat o que li han donat, aquell regalet que ha guanyat durant aquella aventura i que li recorda, doncs, les persones que ha conegut. És molt, molt bufó. I des d'aquí ho recomanem, El petit pelut, de Pierre Vailly i Céline Frappon. Molt bé. I pels que ja tenen 7, 8, 9 anys, o sigui, anem avançant una miqueta, que ja comencen a llegir pel seu propi peu, diguem-ne, ho recomanaríem L'estranya criatura sense nom d'Elise Gravel. És aquest, el número 1 d'aquesta sèrie, que és de l'Olga, diguem-ne, d'acord? Uh-huh. Es diu, l'Elise Gravel, l'autora ha fet L'Olga i L'estranya criatura sense nom. Llavors ha fet una trilogia de moment que es diu L'Olga i el subtítol va canviant, i ha escrit per Blacky Book, bueno, publicat per Blacky Book, i en el que veiem en aquest llibre és un llibre que reforça la importància de la ciència, l'amor pels animals, la curiositat i la diversió que hi ha darrere de la investigació i el coneixement, i així com la importància de l'empatia i l'amistat. A més, amb una sèrie d'il·lustracions que per això diem que és per 7, 8, 9, perquè les il·lustracions, algunes en format còmic, doncs ajuden una mica a introduir-se. És un llibre gruixut, però en realitat està farcit de dibuixos i il·lustracions amb dos o tres tints, o sigui, amb vermell, rosa i negre, bàsicament. Juga molt només amb aquests colors. I en aquest cas, per exemple, en el de l'Olga, el número 1, ella vol ser una gran zoòloga i científica, té un superlaboratori a la seva habitació, cosa molt habitual, no? I llavors un dia descobreix una nova criatura molt peculiar que es diu Me, i es pregunta, serà una nova espècie, aquesta Me? Perquè... Home, pel dibuix, sí, no? Sembla, eh? Sembla que sí, sí. Ja faig una mica de spoiler que sí. El segon anirà a veure quin planeta surt el Me. L'Olga adora molt els animals, de fet, més que els humans, que no li agraden gaire, li costa una mica el tema de relacionar-se, i en aquesta aventura, però, aprendrà que els humans no estan tan malament com ella creu. Uh-huh. Com deia, aquestes il·lustracions també de l'autora són divertides, didàctiques, i ens ajuden a seguir la història. I són això, unes històries que reivindiquen això, molt la ciència, que això està molt bé, reivindicar la ciència protagonitzada per una noia, i també l'amistat i l'amor. Molt bé. I seguim amb aquesta edat, també, en format còmic. Ui, amor. Sí, però és preciós, aquest llibre. Mira, també està publicat per Blacky Books. És que Blacky Books fa coses molt xules. Aquest llibre que es diu Cartes d'amor de 0 a 10, de Susie Morgenstern i Thomas Bass, jo me l'he llegit, i la veritat és que és molt bufó. És molt bufó, és una línia clara, així com molt còmic europeu. Uh-huh. En aquest, doncs, l'Ernest té 10 anys, una vida força ensupida. Ell viu amb la seva àvia Nina i l'Armínia, una institutriu que es cuida de la casa perquè la seva mare es va morir.
i és un any de la casa, una casa de l'any de la Pico, sense televisió, sense telèfon, sense cap luxe, tot molt, molt auster, i no té gaires al·licients per un nen d'aquesta edat doncs, viure d'aquesta manera, però la seva vida dona un gir de 180 graus quan apareix a l'escola una noia nova que es diu Victòria, i aquesta nena és tota energia, al contrari que ell, vitalitat, és xerraire, divertida, optimista, i des del minut 1 es farà amiga de l'Ernest i li capgirarà la vida. I som davant d'una història doncs, que és un cant a la vida, un còmic, això, com dèiem, d'estil molt clàssic, il·lustracions senzilles però molt emotives, amb aquarel·les, elaborades amb aquarel·les i tons pastel, que capten el missatge i ens ajuden amb la trama, i els diàlegs molt, molt dinàmics, i està molt bé, la veritat. Si això més hi sumem que té una edició molt acurada amb tapa dura, amb una bona mida i en paper mat, és una petita joia per regalar també, i no us deixeu endur pel tema de cartes d'amor el títol, perquè realment rius molt i és molt, jo crec que és molt adequat per aquest tipus de, perquè fins i tot per adults, ja us dic, jo me'l vaig llegir perquè també ens agrada llegir-nos coses, bueno, intentem llegir moltes de les coses que oferim als infants de la, de la sala, i aquest, la veritat, és que està molt, molt recomanable. I ara seguim una miqueta amb els següents ja més grandets de la sala infantil. Recomanem Què hi tens al cap, Lis, de l'escriptora i periodista Ruth Tormo, una autora de Sant Feliu de Llobregat, que s'ha especialitzat en literatura infantil i juvenil, i que, a més, aquest llibre l'hem tingut en una de les activitats que hem proposat aquest any a les escoles, en un club de lectura. Les escoles s'emporten el lot de llibres de Què hi tens al cap, Lis, el llegeixen, i aleshores hi ha una trobada amb la Ruth Tormo on li fan moltes preguntes i es genera un club de lectura molt interessant, que molts, la gran majoria, mai no han fet un club de lectura, no saben ben bé què és, i es crea un ambient, la veritat, molt, molt interessant. La Ruth també és que ho dona tot i és molt maca. I aleshores també ho recomanem aquest per això, perquè no només és que l'hem tingut allà, sinó que és un èxit i és molt divertit. És una, la Lis, la protagonista, té l'honor de dur el cognom Testa i forma part de la nissaga d'inventors per excel·lència del món. Així va tot una mica de ciència, avui veig. I està a punt de fer 12 anys i encara no s'ha estrenat com a inventora. Clar, això a la seva família no pot ser. És ovella negra. Sí, sap que el temps se li esgota, i és que mai cap Testa no ha trigat tant a presentar el seu primer invent. Aleshores, bueno, des d'aquí anirem veient què li passa a la Testa, descobrirà si el secret que s'amaga darrere les poques dones que hi ha hagut de la família, què passa amb elles, quina és la missió que té per intentar aconseguir aquest invent que no arriba, i sempre hi ha un malvat, algú que li ficarà les coses una mica complicades. És una lectura molt àgil, esquitxada d'invents i amb tocs d'humor, amb moltes escenes, que proposa una aventura entretinguda i fàcil de llegir. Recomanada això per lectors a partir d'11 anys, perfectament, si sou més lectors fins i tot 10, i va guanyar el premi Ramon Muntaner el 2020, o sigui que a més té un premi, vull dir, perquè realment és una lectura que està molt i molt bé. Recomanem per això els més grandets de la sala infantil. Però bé, avui, a més de recomanar-vos ficció, també us volem recomanar coneixements. Tenim, perquè això ens passa molt i suposo que és una cosa habitual i no passa res, però des d'aquí reivindiquem quan veniu o venen els adults a buscar lectura pels infants, alumnes, els mestres potser ho tenen més clar, però alguns pares no entenen que la lectura pot ser un còmic, la lectura pot ser alguna conte ficció, diguem-ne, i també pot ser coneixements. Els coneixements no són només pels nens més grans, també els més petitons de la casa poden accedir-hi. Quan dic coneixements és això, llibres que no són de ficció, que pues, tracten algun tema, com per exemple els que us porto avui de la col·lecció Biblioteca. Avui us recomanem la col·lecció aquesta de la Biblioteca per a ments curioses, que són d'editorial Baula, i són uns llibres de coneixements en català, que també costa molt, on trobem doncs, àlbums com, per exemple, la prehistòria, aquest que us porto jo avui dels dinosaures, també hi ha l'Atlas del món, el cel i l'espai, la granja, la cuina, el futbol, el cos humà. Són a partir de 5 anys, i aleshores es tracta de llibres de divulgació pels infants, amb il·lustracions de tot color, organitzades en capítols, i al final de cada capítol hi ha una secció que es diu Posa't a prova, i en la qual et fan preguntes sobre allò que t'han explicat prèviament en el capítol. Clar, i els agrada molt perquè és com, a veure què he après, i la veritat és que com que s'ha també explicat, la majoria o encerten. I a més això, hi ha molts exemples i moltes preguntes. Als laterals, per exemple, doncs, sempre fan com una pregunta, no? De per què tenen noms tan complicats? I això em pregunto jo. Sí, són llargs i difícils. Els científics els van triar per descriure com era cadascun. Això, els dinosaures. Doncs, per exemple, Triceratop vol dir cap de tres banyes. O Baryonyx vol dir urpes pesades. O sigui, al final està descrivint el tipus d'animal.
per això són tan llargs alguns. Però està molt bé, la Biblioteca de les Ments Curioses, des d'aquí. Aquest deu ser un best... Aquest, com que no, més no a més... best-seller, però... Sí, best... com que a més a més és de dinosaures, doncs... Clar, bueno, és que jo no sé què passa amb els dinosaures, però... Jo tampoc m'ho entenia fins que m'ha passat i ho he vist en pròpies carns, ho he viscut en pròpies carns, i no sé, és una cosa que suposo mi, que... Com per que mi són... és un misteri, eh? Bueno, són éssers... o animals, que no hi són ara. I són com màgics, és com si fossin màgics, yeah, com els unicorns, o com tal, o sigui, no els han vist mai. I és com pot ser que fossin aquests animals tan grans? I què feien? I com ho feien? I aleshores és una mica també aquesta cosa tan especial i màgica de que no són els el gos i el gat que ja veuen. Sí, sí. Jo crec que té a veure una mica amb això, també. I de conèixer una mica els orígens, no? Exacte. De la nostra, clar, de la nostra història. Que si un asteroide, que si va caure... No, els nens són la canya, ja saben molt més que nosaltres, ja t'ho dic. I jo he après molt ara últimament, d'animals. I després també us volem recomanar un altre de coneixements, que són una meravella. Qualsevol llibre de l'autor Yuval Zomer. Són llibres de coneixements il·lustrats, de gran format, on la informació i les il·lustracions meravelloses del mateix autor van de la mà. El Yuval s'ha especialitzat en aquest tipus de llibres i s'ha convertit en un supervendes. Ha publicat en més de 24 idiomes de tot el món i ha estat seleccionat per rebre nombrosos premis. Avui us he portat el gran llibre de les flors, però teniu, per exemple, el gran llibre de les cuques, el gran llibre de les bèsties, el gran llibre del mar, el dels ocells, i ell el que fa és que s'assessora per experts sobre el tema i fa el text i les imatges, i la veritat és que jo trobo que són una meravella. De fet, t'ho anava a preguntar, perquè, clar, temes tan variats, no? Clar, ell el que fa és, bueno, a part de, ell s'ha especialitzat en això i domina i es documenta, però és que, a més, si t'hi fixes aquí, veus, aquí, per exemple, en aquest llibre del gran llibre de les flors, ell posa experts en botànica i diu Elisa Biondo, Scott Taylor, Real Jardín Botànic de Kew, i després una experta també en flora i fauna, la Bàrbara Taylor. És a dir, no, o sigui, està documentat i, a més, tots els llibres tenen els seus experts. Ell no escriu perquè sí qualsevol cosa. Vull dir, sí, a més, són coses molt específiques, amb molts sentits. I tu diràs, home, això per nens petits, i tant que sí, per qualsevol edat. Per nens que llegeixen ja sols i volen informar-se, per nens més petits per entendre com funciona coses com, per exemple, la pol·linització o... mil coses, o sigui, per què les plantes enfiladisses, perquè s'enfilen, no? Doncs aquí t'explica, les tiges penjants de les plantes enfiladisses són febles i necessiten ajuda per créixer dretes, aleshores per això estan com així enrotllades. Moltes creixen als boscos i s'enfilen als arbres tot cercant la llum, al final és això, tots els animals, els éssers vius busquem la llum, i aquí també juga amb el tema de doncs, la doble pàgina en vertical, en horitzontal, està molt bé, són molt, xulo. Molt, molt xulos, molt bonics, d'editorial Joventut. I per acabar, farem un parell de... Arribes? Perquè... Sí, sí. Els tenim ben lluny, eh? A veure, aquí tenim. Fem un parell de recomanacions per a joves. No són novetats, però sempre diem que... No tenim per què sempre recomanar novetats. Justament, a més, les novetats costen molt de trobar perquè sempre estan agafades. Doncs, en aquest cas, us recomanem un parell de llibres per a joves. En un cas és d'una autora catalana i l'altre hem agafat un clàssic. De l'Anna Manso, Canelons freds. Ui, a mi que m'agraden ben calents. Doncs els Canelons freds és un premi gran angular de literatura infantil 2008, per això us dic que ja fa anys d'aquest llibre. En aquest llibre, la Didi i la Monsti, és que és un nom. La Didi i la Monsti, que són dues adolescents, se les empesquen totes per entomar amb humor la seva vida quotidiana i la difícil relació amb els companys de classe, les dèries dels professors i els conflictes familiars. La Didi descobreix el poder alliberador d'escriure i transforma tot el que els passa en les aventures esbojarrades de dos personatges delirants, un arqueòleg karateka i el seu amic Kimsta. És un llibre en què de ben segur riureu, us emocionareu amb una història d'amistat que comença d'una manera molt poca solta, ja ho veureu, no vull explicar més, i s'embolica fins al límit de la bogeria i ens acaba entendrint el cor, no pas amb lliçons, sinó amb el gest sincer d'uns personatges que se'ns acaben fent molt familiars i que acabem estimant com si fossin de casa, de la colla. I a més és molt primet, vull dir que a vegades també és complicat recomanar, no arriba a les 90 pàgines, recomanar segons qui. Sempre també ve molt a l'estiu. Recomanen un llibre pel meu fill que no li agrada llegir. Mare de Déu. Aquest podria ser un bon llibre, perquè és això, no és molt feixuc, la història, al final són dues adolescents en un institut i el que els hi passa, i llavors se poden sentir més pròxim. No com la següent obra i l'última que us recomanem avui, que realment no crec que ningú s'hi trobi i pugui empatitzar amb un cavall i amb un moment de guerra, però sí, aquí estem davant del llibre Cavall de Guerra, de Michael Morpurgo,
que és un autor britànic que va escriure aquesta magnífica novel·la l'any 1982. Sí, quan m'has dit que no portaves novetats, no m'imaginava que anàvem tan enrere. Fa 42 anys, bueno, 42 anys. Afortunadament, el bon treball de reedició dels clàssics de l'editorial Noguer, en aquest cas, l'ha donat a conèixer, i a més va coincidir amb una versió cinematogràfica que potser sí que coneixen més els oients, de l'obra de Steven Spielberg. Va fer una obra de cavall de guerra o alguna cosa així. Sí, bueno, de fet, el mateix títol hi va posar, que no, a vegades canvien molt els títols, sí. I en aquest cas ho van mantenir. En aquest cas és el Joey, que és un intel·ligent i fort cavall, cau en mans d'un granger, i el seu fill Albert el cuida, i es fan, tenen una relació molt íntima, d'amistat entre el cavall i el fill de l'amo, però malgrat les reticències del fill, el pare finalment acaba venent l'animal a l'exèrcit. Estem davant de la Primera Guerra Mundial. L'amistat, però, entre el cavall i l'Albert és tan forta que aquest últim li promet que allà on sigui ell l'anirà a buscar. I és això, estem en una època de Primera Guerra Mundial i el Joey es convertirà en un cavall de batalla que passarà de mà en mà. Llavors vas veient amb qui es va trobant i tot el que li va passant en aquest cavall. És una novel·la èpica, narrada amb una prosa directa i senzilla pel propi cavall Joey, és ell qui explica la història, que és cronista i protagonista d'aquesta obra, que és sobre la lleialtat, l'amistat, la mort, també, evidentment, en una guerra, i el desig de pau en un món, en un conflicte que va canviar tota la història de la humanitat. I des d'aquí també molt, molt recomanable, encara que tingui 42 anys, la història. No, no, però escolta, hi ha històries que malauradament no... I a més, doncs això, també podeu conèixer, qui no coneix encara, el tema de la Primera Guerra Mundial, una mica com què va passar i què va ser, perquè potser la segona la tenim en pel·lícules més recent o més... la coneixem més, bàsicament, i la primera, pues, ara ja no se sap tant què va passar. I des del punt de vista d'un cavall. D'un cavall de guerra, caram. Sí. I l'amistat d'aquest amb el seu amo. Que per cert ho he buscat i efectivament, eh? Sí, cavall de guerra, sí. Llegiu primer l'obra i després la pel·lícula, sisplau. Sí, no ho feu al revés. Sí, no, però això és que, clar, és que llavors es perd. Ara passa molt, per exemple, amb el... Això ja serà sempre així, no? Però Harry Potter... Doncs ja llegeixen primer les pel·lícules, dius, no, sí, però llavors ja ho saps tot. Clar, és que no té gràcia. I a més, aquest, pots llegir després veure la pel·lícula... És... La pel·lícula que té uns anyets, del 2011, també. Però vaja, llibre... Oi que es va escriure primer el llibre? Doncs anem pel llibre i després ja la mirarem l'adaptació cinematogràfica. I fins aquí, veus, ens ha donat temps. Doncs sí. Avui molt picadet. Molt bé. Doncs Alèr de Nui, bibliotecària de la Biblioteca Montserrat Roig, moltíssimes gràcies per totes aquestes propostes i per tota aquesta temporada, Sí. Bueno, ens veiem la setmana que ve, no? Amb adults? O no? La setmana que ve amb adults, és veritat, és veritat. És molt probable que la setmana que ve no me'n record... Portaré una recomanació molt xula, que es diu Material en Construcció, que abans que m'oblidi, que l'altre dia ho vaig dir, ja la faré, doncs al final sí que va guanyar el premi Llibreter. Bien. Sí, que portarem una recomanació de Premi Llibreter, molt recent. Molt bé. Doncs igualment un plaer, Sí, sí. Però gràcies. És veritat, ens queda una setmana. Ara estava amb el cap... És que... De vacances ja, Sí, sí, sí. Esperant-les, podríem dir. Doncs, Alea, moltíssimes gràcies i fins la setmana vinent. Vinga, adéu, que vagi molt bé. Adéu.